sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius, sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et podria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content i faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. Al final vaig poder ballar amb en Yunosuke. Jo feia de ventafocs i ell feia de príncep. Sembla mentida que tot acabés tan bé, però tinc la sensació que tanta bona sort no pot durar. Qui són els suplantadors? Ah, per cert, Yunosuke i Azuki, veniu-me a veure al meu despatx d'aquí 5 minuts. Per què? Quin hora n'han fet, senyor Tago? Res greu, no et preocupis. Els altres jous en podeu anar cap a casa. Què deu passar que els hagi cridat totes... Ei! El càstig serà més suportable si els reben junts. Ho fas anar com si haguessin fet alguna cosa dolenta i no han fet res. Exactament. Doncs el senyor Tago no et fa anar al seu despatx per felicitar-te. Seieu, Azuki i Yunosuke. Senyor Tago, per què ens ha fet venir? M'haureu de contestar una pregunta, primer de tot. M'agradaria que m'expliquéssiu on vau anar dissabte a la tarda. Nosaltres? Si va ser el dia que no ens vam veure, oi? Sí. Sisplau, no em digueu mentides. Una persona us va veure en aquell saló de jocs tan gran que hi ha al centre. Què? No és veritat, senyor Tago. Jo vaig sortir a comprar a les botigues del barri dissabte a la tarda. És que n'hi vaig anar al centre. Llavors m'esteu dient que el que us va veure m'ha dit una mentida? Exacte. Nosaltres és que ni ens vam veure dissabte. No pot ser! Segur que la persona que m'ha dit que us va veure no m'explicaria mai una mentida. Li juro que no vaig anar a cap saló de jocs. Potser ens va confondre amb uns altres nens. No, m'ha dit que li havíeu dit els vostres noms i el nom de l'escola on anàveu. Però tot això també s'ho podria haver inventat. Exacte. Molt bé, si em sortiu amb aquestes no em quedarà cap altre remei que trucar als vostres pares. Sí, endavant, doncs ja els pot trucar. Sí, truqui'ls. No em fa pas por. Ostres, és que no ho entenc. A tu què et sembla? Ho deurà dir als nostres pares, això del saló de jocs? Tant més si els ho diu, estic molt tranquil. No hi van pas anar al saló de jocs, oi? Doncs ja està. Però, i si resulta que els nostres pares ens prohibeixen que ens tornem a veure? No et preocupis. Si la persona que diu que ens va veure no menteix, vol dir que algú s'ha fet passar per nosaltres i ha donat els nostres noms. Si hi ha gent que es fa passar per nosaltres, llavors és que som famosos. Yunosuke, t'ho prens tot amb una tranquil·litat? Oh! És la Tomo. Hola, Tomo. Què hi fas aquí? Que potser esperes algú. Tomo, què tens? Què et passa? Em sap tant de greu, Azuki i Yunosuke. Va ser tu que et vas fer passar per nosaltres? Sí, jo. Dissabte vam anar a aquell saló de jocs del centre. Makoto, vols dir que hauríem d'haver anat tan lluny? Pensa que l'escola ho prohibeix? Tranquil·la, no passarà res. Som molt lluny de casa, no ens veurà ningú. Ostres! Ei, vosaltres! Vosaltres no aneu a l'escola d'aquest barri, oi que no? A quina escola aneu? Doncs a l'escola Sol Naixent.
Però aquesta escola queda molt lluny d'aquí. Heu vingut tots sols? És que sap què passa? Que tenim parents que viuen per aquí. Quina adreça tenen? Doncs... Has dit una mentida, oi? Quin curs feu? Fem 5è. El teu nom? Em dic... Es diu Azuki Nakamura. I jo em dic Yunosuke Kawabata. I qui era aquesta senyora que dius? En Makoto va dir que li semblava que devia ser una dona policia, però és que no m'imaginava pas que el senyor Tago se n'assabentaria. En Makoto és especialista en embolicar la troca. Però és que em penso que en Makoto ho va fer per mi, això de canviar els noms. Què vols dir? És que sap que els meus pares són molt estrictes i que no es prendrien gens bé que els diguessin de l'escola que la seva filla havia anat a un saló de jocs del centre amb un nen. Però escolta, això no vol dir que tingui dret a donar els nostres noms. Sí, mira el que ens ha passat. El senyor Tago ens ha renyat a nosaltres. Ja! Em sap tant de greu. Pobre Tom. Va, Makoto, digues què has fet aquest cop. Què? Què vols dir? Doncs que sempre et presentes a casa meva quan n'has fet alguna. És que no falla mai. Com ho has sabut? Prou! Vull saber què has fet, confessa-ho! D'acord! Què? En Makoto no és a casa seva? No, i es veu que ha marxat sense dir on anava. Faré un tomb pel barri a veure si el trobo. Sí, jo també em posaré a buscar-lo. Escolta, una altra cosa. Que saps si ja ha trucat a casa teva el senyor Tago? No, encara no. Entesos. Adéu, fins demà. Azuki, es pot saber a qui ha de trucar, el senyor Tago? Has sentit el que deia, mare? Azuki, que n'heu fet alguna de grossa a l'escola que ens hagin de trucar a casa? No, esclar que no, quins acudits. On és en Daisu, mare? Ha sortit a jugar a beisbol amb en Ken. És que, saps què? He pensat que també estaria bé que jugués amb ell de tant en tant. Me les pagaràs, Makoto! Oh, sí que tornes aviat avui, Daisu. És que en Ken se n'havia d'anar a casa seva. Per què? Doncs m'ha dit que havia de fer els deures. Els deures? Ja. Azuki, juguem a entomar-la? Me n'he d'anar, Daisu. És més clar que l'aigua. És a casa d'en Ken, seguríssim, i posaria la mà al foc. Sí, a més, avui precisament no ens ha posat deures. Justa. A més, en Ken no plegaria de jugar a beisbol per més deures que tingués. Quin un, en Ken, com si no el conegués. Azuki, anem-lo a pescar a casa d'en Ken. Però potser hauríem d'esperar en Yunosuke perquè ens ajudés. No et preocupis, que no necessito ningú. Jo sola puc tombar en Ken i en Makoto i 50 més també, si convé. Isca! És la fera de la Gidama! M'han descobert, estic perdut. Què faré ara? Jo aniré per darrere. Vosaltres vigileu la porta del local. Si surten, feu un crit, eh? D'acord. En Makoto? No ho sé. No l'he vist després de l'escola. Ah, no? Que no et fa res que ho comprovi? Ei, que et fiques en una casa que no és teva! Si t'acabo de demanar permís. Ostres, Gidama! Espera, on vas? Jo no t'he donat permís per ficar-hi el nas. Tampoc el necessito. Moltes gràcies. No, no l'obris! Surt! Ai! Que consti que ja t'havia avisat. Si no amunteguessis les coses de qualsevol manera. I per què vols 2 comandaments? Doncs mira, jo en faig servir 2 alhora. I què passa? I un bé negre! Ken, penso escorcollar la casa de dalt a baix fins a l'últim racó.
Sí que triga, oi, la Gidama? Què deu fer tanta estona? Bon profit! Adeu! No el trobaràs pas, aquí. Qui és aquell? Com vols que ho sàpiga? No conec tots els clients. Doncs anem-li a preguntar. Hola, Gidama! Com anem? Bona tarda, senyor Koda. D'això, saps si és per aquí, en Makoto? Sí, és aquell que va vestit tan estrafolari. Makoto, corre! Adéu, Ken! Perdó. Hazuki, aquest que fuig és en Makoto. Corre, Makoto! Com una llebre! Makoto, què fas vestit així? Yunosuke! Hola, arribes just a temps. Hola! D'acord, em rendeixo, Yunosuke. Què? Però, escolta, com vas poder fer una cosa així, Makoto? Renoi, Ken, volia salvar aquest delinqüent sense ni tan sols saber què havia fet. És que els nens som així. Tampoc cal que em tractis de delinqüent. Tenim tot el dret a tractar-t'hi. Ai! Vas donar el nom d'un altre per salvar-te tu. Ho trobes maco? Gidama, frena, para el carro. Doncs ara, Makoto, et toca dir la veritat al senyor Tago. Però és que no puc. Què? Ara encara proves d'escapolir-te'n, Makoto? És que no és per mi que no li puc dir la veritat, sinó per una altra persona. La Tomo, oi? Sí, els pares de la Tomo li van prohibir anar amb mi i ella els va desobeir. I ara es descobriria tot. Jo també li hauria prohibit si hagués sigut la seva mare. Però, Gidama, per l'amor de Déu, tan horrible sóc? Apa, va, però és que no ho sabies. Gidama! Però és que la Tomo ho tindrà molt magre si els seus pares arriben a saber el que ha passat. Exacte, va ser per això que jo... D'acord, d'acord. Jo ocuparé el lloc de la Tomo. Faré veure que era amb en Makoto. Què? I tu, Makoto, m'acompanyaràs a veure el senyor Tago i a demanar disculpes. Què hi dius? De debò? No ho faig per tu, Makoto. Ho faig perquè la Tomo, pobra, és molt amiga meva. Gidama! Què fas? Va, para! Gidama, estava equivocat sobre tu. Ets el tio més valent que he conegut en la meva vida. No sóc cap tio! Com dius? No, no ho puc acceptar de cap manera. Em sap molt de greu haver donat el teu nom, Azuki, i ara no puc permetre que renyi la Gidama per culpa meva. Però, Tomo, pensa que si ho arriben a saber, els teus pares segur que no et deixaran tornar a sortir amb en Makoto. Sí, però... Ho hem discutit i hem decidit que valia més que la Gidama fes veure que havia sigut ella. Però és que el senyor Tago la renyarà i potser trucarà als seus pares i tot. No t'amoïnis, Tomo. La Gidama se'n sabrà sortir prou bé, ja ho veuràs. Ja, però... Au, fins demà, doncs. Adeu. Oh... Així, si ho he entès bé, vosaltres dos vau donar els noms de l'Azuki i en Yunosuke? Ho sento molt. No sap pas el greu que el sap, senyor Tago. El sap greu? Vull dir, en sap greu. Quina confusió. Gidama, no tenia ni idea que en Makoto i tu fóssiu tan amics. Ens vam trobar per casualitat davant del saló de jocs. Oi, Makoto? Sí, exacte. I vam voler jugar un joc molt bo que tenen allà per veure qui era el que ho feia més bé i guanyava. I jo vaig guanyar totes les partides, la vaig destrossar. Tant se val, això, burro! Molt bé, ja us en podeu anar a casa. Ja ens en podem anar? Visca! Perdoni, no ho farem més. Ja ve
venen. Què? Ha anat molt bé. Fins i tot em sembla que al final no trucarà als nostres pares. Gidama, em sap greu. No és res. La veritat és que ni tan sols ens ha renyat gaire. No? Doncs estava molt empipat quan ens va cridar a nosaltres. Ja, potser ha pensat que no en trauria res d'enfadar-se amb aquest soc acabat. Ni amb tu tampoc, oi? No trobes, Gidama? Què vols dir, Ken? Vols que t'escalfi? Oh! Makoto, mira! Què? Què et passa? És la senyora del saló de jocs! La dona policia? Entra al despatx del senyor Tago. Doncs això és que ell ha trucat a la policia. Mare meva, què ens deurà passar ara? Tu tranquil, Makoto. Si et detenen, et vindré a portar fideus dels del meu pare a la presó. A la presó? A tu també t'hi ficaran a la presó, Ken. Per què? El mestre explicarà a la dona policia tot el que fas a les nenes. Què? Com dius? Que has decidit que explicaràs tota la veritat al senyor Tago? Igualment no hi tinc res a fer, Azuki. Tingues en compte que si aquella senyora ve a la classe, m'identificaran un tras i no res. Però no crec pas que vingui a la classe. En Makoto i la Gidama han dit que el senyor Tago no s'havia enfadat gens. Dubto que, encara que sigui una dona policia, digui al mestre el que ha de fer. Però així i tot... A més, pensa que el sacrifici de la Gidama no haurà servit per res. Val més que no digui res, Tomo. De debò. No, no puc, Azuki! Ja fa dies que estic amb l'ai al cor, que no respiro, que em passo el dia tremolant per dins, no puc aguantar més. Ahir no vaig poder aclucar l'ull en tota la nit. No puc menjar, no em passa res pel coll. No sé què fer. Pobre Tomo. T'entenc. Oh, Trobo que és una cosa terrible, això d'enganyar una persona. I a més, sempre estàs patint amb l'angúnia de si t'acabaran descobrint. Em penso que l'hem ben errada, Zuki. Hem enganyat el senyor Tago, sí, però encara ha sigut pitjor. sí, tens tota la raó. No m'havia adonat que la Tomo estava tan trasbalsada, que ho estava passant tan malament. Azuki, us agraeixo molt tot el que heu fet per mi. Sou uns bons amics. Li hem de dir la veritat al senyor Tago. I com més aviat, millor. És l'única manera de quedar-nos tranquils. Demà li diré. Sí, tens raó. En això hem fallat. No ens hem adonat de com ho estava passant de malament la Tomo. En Yunosuke ha proposat que demà mateix anem a veure el senyor Tago tots junts. Ah, sí? Doncs és molt bona idea. És un nano llest. Sí, així a tu, Gidama, també et comença a agradar? Sí, és força maco. Gidama... Sí, jo també vindré. Ja podeu comptar amb mi. Gràcies, Gidama. Mare, és que no hi ha res com la sinceritat. La sinceritat? Ai, deixa'm anar, jo no hi tinc res a veure, Gidama. Tu no et mous d'aquí, maco. Ai, entesos. Senyor Tago. Ah, heu vingut tota la colla. Senyor Tago, és que... Per cert, que heu de fer alguna cosa demà al vespre. Demà és dissabte i l'endemà és festa. Què us semblaria venir a casa meva? Ens convida a casa seva, senyor Tago? Sí, Azuki, tots. Us prepararé un sopar que us enllapareu els dits. Què me'n dieu? Gràcies. Gràcies. És una trampa, segur. És que m'hi jugaria al coll. Sí, però bé, hi hem d'anar. No el podem pas plantar.
És la primera vegada que convida alumnes seus de l'escola a casa seva. No us sembla una cosa molt estranya? Sí que és estrany. I a més, ens ha convidat a nosaltres sols, no ha convidat cap altre alumne. Tens raó. I tant! Ja veureu què passarà. Primer ens deixarà ben tips i després ens atindrà. Bufa! Viu en un edifici de luxe. Sí, Déu-n'hi-do. Ja vinc! La policia! Makoto, no desmais, ara filla! Què té? No siguis tan bleda, carai! Què et passa, Makoto? Senyor Tago! Vinga, refeta! Una dona policia, quina gràcia! Em sap greu, nens. No us volia pas espantar d'aquesta manera. És que no sabíem que vostè era la senyora Tago. Però com és que era el saló de jocs aquell dissabte? Què hi feia? La meva dona és la subdirectora de l'escola de primària que hi ha al centre. Què? Subdirectora? Però llavors vol dir que mana més que vostè, senyor Tago? Doncs sí, tens raó, té un càrrec que és superior al meu. Em sap molt de greu haver-la enganyat, senyora Tago. Deixeu-m'ho estar allà. Ell em va ensenyar una foto de tota la classe i de seguida em vaig adonar que no éreu els que dèieu. A mi també em sap greu. Mireu, no està gens bé això d'anar dient mentides, però la vostra amistat, veure com us ajudàveu, em va impressionar. Sí, i llavors em va dir que tenia ganes de convidar-vos a tots un dia a casa. Però com és que no ens ho va explicar abans de venir, senyor Tago? Perquè vaig pensar que n'estaríeu més penedits si us espantava una mica. Segur que heu quedat ben escarmentats amb l'ensurt que he vist que heu tingut, oi que sí, nens? Sí, Jo també. Fa cara de dormit, però malat dins seu ho deu sentir. Per fi vam veure riure la Tomo, després de tants dies. Estic segura que ella havia sigut la que s'ho havia passat més malament. I va ser en Yunosuke el que primer es va adonar de com se sentia de fatal la Tomo. Està tant per tothom en Yunosuke. La veritat és que al principi m'imposava una mica la senyora Tago, però va resultar ser molt trempada. Espero que jo també em convertiré en una bona esposa com ella. Que d'aquí? Apa, això ja ho sabeu. ただ寂しくてただ恋しくて僕ら抱き合ったわけじゃないふとよぎる悪い予感ほどくように君は笑ったぼんやり夜明けを待ってると涙が出そうになってくよ朝もやけむる改札口は今日も人が溢れてる君に出会えてよかったなといつも自慢に思ってくよ振り返らずに君とこれからはずっとずっと歩いてゆくケンちゃん、本当は優しいいい子なんだけど見えっ張りだからいつも悪ぶったりふざけたりでもカオルちゃんにはちゃんとそんなケンちゃんのいいところが伝わってるよ次回、あずきちゃん初公開カオルちゃんの恋物語カオルちゃん、頑張って